Maria Antònia Salvà fou una poetessa del segle XX, considerada la primera poeta moderna en llengua catalana, que està vinculada a la Renaixença mallorquina. Va néixer a Palma el 4 de novembre de 1869, filla d'una família de terratinents, filla del Francesc Salvà i Salvà i de Maria Josepa Ripoll i Palau. Van viure al Pla de l'Illa, a Llucmajor. El nom de la seva casa és encara avui conegut com la Llepassa. Es va quedar orfe de mare al cap de pocs mesos de néixer, quedant a càrrec de les seves ties a Llucmajor, mentre el seu pare s'instal·lava a Palma. A l'edat de 6 anys es reuneix amb el seu pare a Palma i és educada al Col·legi de la Puresa. Se'l va convertir en una poeta precoç. Es conserven poemes autobiogràfics escrits ja en català als 15 anys. A Palma, però, pot donar ales a la seva vocació a través de les relacions del seu pare. Coneix els intel·lectuals de la Renaixença mallorquina i la poesia romàntica, Josep Maria Cuadrado, Pere d'Alcántara Peña i sobretot les famílies Costa i Llobera i Ferrà, que marcaran la seva trajectòria literària. El 1893 es dona a conèixer a les revistes de Catalunya i en l'any 1907 fa un viatge a Orient en Costa i Llobera, on la poeta plasma les impressions rebudes sobre els llocs que visita, en un quadern titulat Viatge a Orient, però que no es va publicar fins l'any 1998. Segueix el procés literari fins la publicació del primer llibre, Poesies, en 1910. Al mateix temps entra en contacte amb el jove Josep Carner, i això farà que el seu nom sigui reconegut i reclamat en les revistes noucentistes. Salvat també escriu prosa i tradueix. Una de les seves magnífiques traduccions va ser Mireia, en 1917, que la converteix en la primera traductora literària de l'època moderna. En 1918 rep un homenatge a Palma per part dels escriptors mallorquins. Als anys 20 troba la seva veu lírica més madura, propera a Marià Manent. La poesia Salvà va lligada a la contemplació de la natura, com per exemple Espigues en flor, en 1926 amb el pròleg de Josep Carner. El 1935 presideix els Jocs Florals de Mallorca. En el seu discurs defensa la unitat de la llengua catalana per la qual va lluitar sempre, però va començar la Guerra Civil Espanyola i es va simpatitzar amb el bàndol franquista. Durant la postguerra va participar activament en els intents clandestins per mantenir la llengua i la literatura catalana. La publicació de les seves obres va suscitar nombroses dificultats per superar la censura i va haver de superar els prejudicis que socialment han situat la literatura escrita per dones en un segon nivell. En l'actualitat, però, és considerada un clàssic modern. En els darrers anys de la seva vida va rebre l'homenatge de la intel·lectualitat mallorquina i Josep Carner li va editar l'antologia poètica, una important mostra i actualització de la seva obra, acabada pocs mesos abans de la mort de la poeta, ocorreguda a Llucmajor el 29 de gener de 1958. Recitació del poema L'encís que fuig. Boira que el cim vas fregant volandera, flaire qui passa semblada del vent. Signe de neu que entre molsa i falguera dius ta cançó perrucosa per rous matinals i poncelles descloses, com jo frueix vostre encís fugitiu, dintre el misteri que es fulla les roses, veig la bellesa qui passa i somriu. En quin plaer exquisida arrencança jo l'he sentida quan passa pel món, que ens escomesa i adú l'enyorança de tan seguit com s'allunya el seu fons. Tota ma vida tremola agraïda, quan un moment l'he sentida vibrar, més ella passa i que en resta la vida, sinó en l'aguit de sentir-la passar. Oh, aquell desfici que mai s'agombola, oh, aquell amor consirosa i plaent, de tot quan fuig, o qui passa, o qui vola, boira al cim o fontana d'argent. Anàlisis del poema L'encís que fuig, d'Espigues en flor, 1926. Anàlisis dels recursos literaris més importants del poema. En les paraules destacades en color verd podem trobar l'antítesis. Aquest recurs que podem observar en els versos 9 i 18 consisteix en contraposar dos substantius, com per exemple en el vers 18 trobem consirosa i plaent, que consirosa significa un pensament que preocupa i plaent significa que plau, és a dir, que un pensament que preocupa mai pot ser plaent. A les paraules destacades en color rosa podem apreciar l'hipèrbaton. Aquesta figura literària es troba en els versos 7, 8 i 11, on veiem l'alteració de la posició dels mots en el vers. Aquest fet es dona a causa de raons de rima, amb la finalitat de crear una rima consonant al poema, com per exemple, descloses en el vers 5 i roses en el vers 7. En les estructures destacades en color taronja trobem el recurs literari de l'anàfora, que consisteix en la repetició de la seqüència o aquell o aquella, com es veu al començament del vers 17 i vers 18, o aquell desfici que mai s'agombola, o aquell amor consirosa i plaent.
amb la finalitat d'emfatitzar el vers destacat. En el vers 19, destacat en color blau, podem veure el recurs literari polisíndeton, on es pot apreciar l'abundància d'annexes de coordinació disjuntiva, com o qui, que es veu en el vers de tot quan fuig o qui passa o qui vola. A les paraules destacades en color vermell trobem el recurs literari de la personificació, que consisteix a atribuir qualitats humanes a objectes, a éssers no racionals, a fenòmens naturals, etc., com podem veure en el vers 7 amb la paraula misteri i el vers 8 amb la paraula bellesa. En la paraula bellesa es veu molt clar aquest recurs, ja que la bellesa no pot somriure, per tant observem que la qualitat humana de somriure es transmet a la bellesa. A les paraules destacades en color marró trobem el recurs literari de l'epítet, que s'utilitza per remarcar una qualitat inherent a un substantiu determinat. Podem veure un clar exemple en el vers 5, amb l'epítet rous matinals. Rous significa rosada, que és l'acció de la condensació de l'aigua a la matinada, així que podem observar que matinals és una qualitat inherent, ja que amb rous s'entén que és una acció que transcorre pel matí. En aquest exemple podem observar en la major part del poema un to exclamatiu. La metàfora és present en tot el poema, ja que el poema és un cant a la bellesa, que representa la joventut, i veu com durant el transcurs de la seva vida, a poc, arriba a la bellesa, i com li angoixa el canvi de la vida a la mort. Anàlisis mètric. El poema d'Encís que fuig consta de 5 estrofes de 4 versos de decasíl·labs. Aquests versos consten d'una estructura d'art major, és a dir, més de 9 síl·labes cadascun. Aquests versos tenen una rima consonant d'estructura AB-AB. Tema i anàlisis intern del poema. El poema escenifica els tòpics literaris del tempus fugit i el locus amoenus, ja que l'autora parla de la bellesa i del pas d'aquesta davant el temps, mitjançant la natura, lloc agradable i estimat per a ella. El poema es divideix en 5 estrofes. La primera estrofa parla sobre el pas del temps i ens expressa qualitats de la natura, com per exemple el vent, la neu, la boira. La segona estrofa descriu com l'autora percep la bellesa i quan se'n va. La tercera estrofa tracta sobre la fugacitat i l'enyorança que té i que sent quan veu que se'n va de veritat. La quarta estrofa expressa l'enyor i el que sent en sentir-la passar. I la cinquena estrofa, i per últim, exclama com li angoixa la precocitat del canvi de la vida a la mort. En aquestes 5 estrofes podem observar un vocabulari especial i molt elaborat, ple de metàfores i ple de personificacions, amb el fi d'expressar els seus sentiments a un lector. Així que podem veure que el tema principal d'aquest poema és l'admiració de la bellesa vista per l'autora a la natura. La intenció d'aquest poema és fer-nos veure que la bellesa es panseix, per tant tenim que aprofitar-la en el moment en què hi és i recordar-la com un bon record quan se'n va amb el pas del temps. L'autora, per expressar aquests sentiments, utilitza la metàfora amb els elements de la natura per expressar-nos la seva enyorança cap a la joventut, la bellesa i la vida. I quan es va acostant a la mort, es expressa com trobarà a faltar tots aquests elements. Valoració personal. Creiem que té un vocabulari força elaborat, ja que amb una primera lectura no te n'adones a tot el que s'amaga dintre del poema Maria Antònia Salvà. També creiem que és un poema molt especial, ja que realça la bellesa de la natura a través de la metàfora de la joventut, d'una manera molt estilitzada i molt única. Finalment, dir que en quant a figures literàries és un poema molt complet i elaborat, ja que té un munt de figures retòriques que fan del poema un autèntic tresor. A més, va ser una dona molt valenta a l'hora d'escriure el català en aquella societat i en aquella època, ja que el català estava perseguit i censurat. Clar, ja que ser dona, poeta i catalana era un aspecte molt mal vist dintre de la seva època i la posava en una segona posició dintre de la seva societat. Malgrat tot, ella va seguir escrivint en català per expressar el seu amor a la llengua i la literatura catalana a través dels seus poemes.